Hola nois i noies, benvinguts un altre dia, una altra setmana a aquest, al nostre canal. Espero que estigueu força bé i espero que estigueu preparats per una nova recepta. Una nova recepta que tenim gràcies a Abel Coco, que va ser qui em va enviar el vídeo. Així que, un petonàs des d'aquí per tu. Doncs bé, em va enviar el vídeo de la recepta i jo vaig pensar que estaria la mar de xulo fer-ho al canal. Així que bé, estarem fent aquesta recepta, que és una mousse de xocolata. Però una mousse de xocolata només 2 ingredients. I més sana que les mousse de xocolata que veiem habitualment. Així que no m'enrotllo més, comencem. I comencem. I primer de tot, el que farem serà pelar les nostres peres. Així que em preparo aquí els bols i som-hi. Ja veureu quina recepta més facileta i només amb 2 ingredients, amb peres i xocolata. Ni gluten, ni sucres afegits, així que fantàstica. I si us agrada la xocolata negra, encara més. Molt bé, la tallem. Bé, perdoneu-me, m'havia oblidat d'encendre el foco. Imagino que us haureu donat compte que estava molt fosc. Mira, una que s'ha despistat. Bé, continuem tallant la pera a trossets, a bocinets, fins tallar-la tota. I ja la tenim tota tallada, mireu. He fet bocinets petits perquè crec que així anirà una miqueta més ràpid. I mireu, ja portem una estona aquí amb la pera i ja està tubeta. Així que apaguem foc i retirem. I aquí tinc la xocolata, ja l'he partit a trossets. Ara l'hem de fondre. Podríem fondre al bany Maria, però jo, com vull anar més ràpid, la fondré al microones a petits cops de microones. Anem fonent a trams petits de temps, trams curts, li donem unes voltetes, mireu com es fon, i tornem. Veieu com es va fonent? Així, si ho fem a trams petits de temps, evitem que se'ns cremi. I ja la tenim fosa. O sigui que ara agafem el recipient de la mini pimer i afegim la pera i la xocolata fosa. Agafem la mini pimer i triturem. I ja ho tenim, ho he triturat molt finet i ja està, ja veieu que fàcil. Molt bé, ho he ficat en aquesta gerra i us explico. La recepta aquesta anava dins d'un motlle en plan pastís, però l'he provat a fer abans i l'havia posat al pastís i no se'm desmotllava. Així que he pensat que potser seria bona idea servir-ho com si fos racions individuals. Perquè a més té una textura de mousse de xocolata però una miqueta més contundent. Atipa moltíssim. Així que amb aquestes racions petitones jo crec que la gent ja tindrà prou. I ara que ja ho tenim així, ho portarem a la nevera i ho tindrem un mínim de 4 hores. I després us ensenyaré com ha quedat. Som-hi! I mireu com han quedat finalment. Els he posat una miqueta de crocanti per sobre per donar-los un toc de color.
i mireu la textura. És com si fos una mousse, una mica més contundent. Però està boníssim, ja ho veureu. Així que bé, aquí us ho deixo i bon profit a tothom. Molt bé, nois i noies, i fins aquí la recepta d'avui, la d'aquesta mousse de xocolata que ens va enviar Bel Coco. Així que una altra vegada, moltíssimes gràcies. Espero que us agradi la recepta, que proveu a fer-la. Ja veieu que és molt senzilleta, amb només 2 ingredients, i en una estona i ja la tenim preparada. Escolta'm, queda la mar de xula i està molt bona. Això també és veritat, està molt bona. Així que bé, si voleu comentar-m'ho, ja sabeu, qualsevol comentari és benvingut. Aquí us deixo la meva adreça d'Instagram i dit tot això, ens veiem la propera setmana. Adeu!